Benvinguts a la història de la Copa Amèrica. Un serial impulsat per la Fundació Barcelona Capital Nàutica. Tots els secrets de la competició esportiva més antiga de la història. A la canya, Nacho Gómez Zarzuela. Molt bones a tots. Benvinguts a l'episodi número 12 d'aquest serial sobre la Copa Amèrica, on tractarem l'esdeveniment més important de la història del trofeu més antic de l'esport mundial. Quasi res. I mira que hi ha moments espectaculars en la cronologia de la cursa per la mítica Gerra de les 100 Guinees, però el fet que ens ocupa en aquest capítol va marcar un abans i un després i va posar fi a la ratxa victoriosa més perllongada d'un país a la història de tots els esports. Estem en 1983, 132 anys després que es gestés la Copa Amèrica amb la llegendària tornada a l'illa de White de 1851 i des de llavors únicament els Estats Units havien guanyat la competició. Des que la goleta Amèrica exportés l'aiguamanil de plata a través de l'Atlàntic per instal·lar-la a la peanya del New York Yacht Club, els Estats Units havien defensat la gerra en 24 edicions de forma consecutiva al llarg d'aquests 132 anys. Doncs bé, en 1983, l'Austràlia segon, armat per Alan Bond i patronejat per John Bertrand, va inscriure el seu nom al llibre d'or de la història, arrabassant-li la Copa Amèrica al Liberty de Dennis Conner. Contarem aquesta història centrant-nos en els seus tres principals actors, els citats Bond, Bertrand i Conner, que acabarien copant les portades de tota la premsa mundial en aquelles dates i que serien els personatges més populars dels seus respectius països en aquest històric 1983. I començarem pel perdedor, el nord-americà Dennis Conner, que malgrat aquesta derrota és reconegut unànimement com un dels millors patrons de la història, si no el millor, i que avui segueix lluint el sobrenom de Mr. Copa Amèrica. Conner va arribar a la final de la Copa Amèrica en 7 edicions, 6 com a patró. Va debutar a la de 1974 com a canya de presortides al Courageous de Ted Hood, abans que el comprés Ted Turner, com vam veure en l'anterior episodi. Després ja va saltar al comandament absolut i com a patró va vèncer en 3 edicions, les de 1980, 87 i 88, i va perdre en 2 més, la que ens ocupa de 1983 i la de 1995. La dècada dels 80 va ser un veritable remolí emocional per a Conner, que era considerat a l'època, sense cap dubte, com el millor patró americà. Conner va guanyar la Copa el 1980, la va perdre el 1983, la va recuperar el 1987 i la va retenir el 1988, cosa que el portaria a passar d'heroi a dolent constantment durant aquests anys, però que avui en dia és reconegut unànimement com una de les estrelles més grans de la vela de tots els temps. Conner va néixer en 1942 a San Diego i des de ben petit ja va demostrar una perícia enorme com a canya. Bronze olímpic a Montreal 76 a la classe Tempest, a banda de tots els èxits relacionats a la Copa, Conner ha guanyat 28 campionats mundials de diferents classes. Tot i que ell està especialment orgullós, i així ho diu en la seva biografia, d'una matxada que va aconseguir el 1977 en fer 5 primers consecutius a Kiel a la classe Star en una flota de 89 vaixells. Conner continua navegant avui dia. De fet, el 2019 va competir contra el birbó del rei Joan Carles al Mundial de 6 metres de Vancouver, en una cita que va acabar guanyant el vaixell espanyol. Però bé, tornem a 1983 i a la nostra estimada Copa Amèrica. Conner es presentava amb l'aval d'haver defensat l'edició de 1980 i va arrencar un projecte de categoria. Va construir 3 12 metres nous i va triar el millor d'ells, el Liberty, que va guanyar sense oposició la fase de defensor dels Estats Units. El seu rival a la Copa Amèrica seria l'esmentat Austràlia segon d'Alan Bond i John Bertrand, de manera que veurem qui eren aquestes dues llegendes.
Alan Bond, l'armador, va tenir una vida espectacular. Es va fer milionari molt jove. Als 21 anys ja ho era. I abans d'aquesta edició de 1983 ja havia intentat assaltar la gerra en 3 edicions més, en què demostrava any rere any que cada vegada estava més a prop d'aconseguir el seu objectiu. I el que va marcar la diferència en aquesta edició i va permetre la històrica victòria australiana va ser el revolucionari disseny de l'Austràlia 2 i la tremenda batalla psicològica que el va acompanyar. Bond va apostar per Ben Lexen com a dissenyador, que es va treure de la màniga una quilla alada que li donava, entre altres coses, una maniobrabilitat insultant. A més, van generar una expectació enorme, ja que des del primer moment van cobrir la quilla i les seves ales amb unes lones per impedir que el seu rival veiés les ales esmentades i les copiés. Aquest misteri va fer que els americans investiguessin fins al més mínim detall a l'Austràlia II i van arribar a presentar una protesta formal per l'origen del disseny de les ales de la quilla. Resulta que els australians les van provar als Països Baixos i els americans deien que no només les havien provat, sinó també el disseny era d'origen neerlandès, quan les regles de la competició obligaven a dissenyar tots els vaixells al seu país. Al final, els australians es van endur la raó i van poder navegar amb el seu revolucionari veler. I aquí arribem al tercer personatge clau, John Bertrand, que s'estrenava com a patró en aquesta edició encara que ja tenia experiència a les copes de 1970, que la va fer amb només 21 anys, 1974 i 1980. Bertrand era un navegant completíssim. Com Conner, va guanyar el bronze olímpic a Montreal, encara que a la classe Finn. Ja havia ajudat Bill Lexen a dissenyar el Southern Cross el 1974. Era enginyer pel MIT de Massachusetts i va estar molts anys amb North Sails, de manera que també es va convertir en un expert veler. Curiosament, Bertrand tenia, a més, com a navegant a l'Austràlia II a Grant Zimmer, que en aquest segle XXI seria un dels dirigents de referència tant a Lingy com a Oracle. L'escenari també es va fer molt més espectacular en aquest 1983, ja que es va estrenar la famosa Copa Louis Vuitton, la competició, el campió de la qual s'enfrontaria al defensor de la Copa Amèrica. La competició ja existia, però Louis Vuitton va entrar a patrocinar-la i el va dotar d'un glamour que no tenia abans. Hi van participar 7 velers de 5 països, ja que Austràlia tenia 3 desafiadors, però l'Austràlia II es va mostrar imparablement superior, una vegada superades les incògnites legals de la seva quilla. Total que al setembre de 1983 va arribar l'esperada batalla naval entre els Estats Units de Dennis Conner i l'Austràlia d'Alan Bond i John Bertrand. Un duel que aniria acompanyat també d'una enorme lluita propagandística. Els australians, de fet, no anomenaven mai el seu rival pel seu nom. Sempre deien el vaixell vermell en referència al Liberty. A l'aigua, els americans van començar molt millor, arribant a avançar-se 3-1 en un duel al millor de 7 mànegues. És a dir, que el guanyador seria qui s'imposés en 4 mànegues. Amb Conner respirar més o menys tranquil, ja que la pressió que tenia sobre les espatlles era tan gran que la llegenda dels Estats Units deia que qui perdés la Copa Amèrica havia de col·locar el seu cap al lloc que ocupava la Copa. Va arribar a Austràlia i va començar a fer màgia. Va vèncer la 5a prova per posar-se 3-2, la 6a per empatar-ne a 3 i en la 7a i definitiva va sortir airós d'una llegendària batalla de virades. Van fer mig centenar tots 2 velers a l'última cenyida que va certificar el passaport de la Guerra de les 100 Guinees per sortir dels Estats Units per primera vegada a la història. Aquest dia màgic va ser el 26 de setembre de 1983, marcat a la història d'Austràlia com una de les jornades més grans en la història del seu esport, encara que al país van viure l'assoliment en les primeres hores del dia 27 per la diferència horària. Alan Bond va passar a ser un dels herois més aclamats del país i va rebre totes les condecoracions possibles, encara que als anys següents se'ls va passar embolicat en múltiples delictes fiscals que el van portar fins i tot a la presó en 3 ocasions.
Bond va morir el 2015, amb la seva fortuna gairebé restablerta després del pas per la presó i la seva corresponent ruïna, però va tenir temps per deixar una resposta que ho diu tot quan el periodista de la cadena ABC, Mick O'Donnell, li va preguntar si era possible ser alhora un delinqüent empresarial, un corporate criminal en anglès i un heroi nacional, a la qual cosa va respondre: doncs sembla que sí, no? John Bertrand, per la seva banda, sí que va abandonar la navegació després d'aconseguir la fita més gran de la història de la vela i es va dedicar a la natació, on ha estat moltíssims anys el president de la Federació Australiana. De fet, hi ha una dada curiosíssima. Als Jocs Olímpics de Rio de 2016, el campió olímpic Mark Horton, australià, va reconèixer públicament que havia seguit la mateixa estratègia psicològica per descentrar el seu gran rival, el xinès Sung Yang, que hi havien usat els australians davant els nord-americans a la Copa de 1983. Ara tenim al davant una altra edició i una altra història gairebé tan espectaculars com aquesta. La missió de Dennis Conner d'esborrar aquesta enorme taca al seu historial i recuperar la gerra de les 100 guinees pels Estats Units. Però això ja serà cosa del següent capítol d'aquest serial sobre la Copa Amèrica.